Tinc el plaer de poder llegir una moció que ha estat consensuada per tots els partits polítics. Us la passo a llegir. A la reunió extraordinària del Consell Escolar celebrada el passat dijous 20 d'octubre del present any es va fer palès de la situació de la construcció del nou edifici està ben lluny en el temps de solucionar-se. El director general de Centres Públics de Catalunya va manifestar que si tot va segons es preveu, en un termini de 5 anys l'obra estaria feta. Aquesta nova demora no sol vulnera el dret a l'educació, com bé ha recordat el síndic de Greuges, sinó que incompleix rotundament els compromisos inicials del Departament d'Educació, finalització de l'obra en el curs 2022-2023. Aquest greuge representa, entre d'altres, alumnes de l'ESO fent classe a espais destinats al menjador. Els alumnes de P3 estan menjant i fent la migdiada a l'aula. Desaparició de la biblioteca, auditori i sala de polivalent, on fer formacions i reunions per adaptar espais. Tot i la col·locació del recent mòdul, amb 3 aules noves no soluciona la falta d'espais que s'ha anat perdent durant els anys anteriors. Per tant, i com queda acreditat, la construcció del nou edifici és una necessitat urgent, la qual permetrà als docents i als alumnes desenvolupar les seves activitats en espais dignes. Per altra banda, el mateix director general dels Centres Públics de Catalunya va informar de la possibilitat existent d'avançar tot el procediment de plantació i execució de la construcció si l'Ajuntament de Sant Celoni avançava la quantia econòmica del procediment esmenat. Per tot això es proposa l'adopció dels següents acords. Número 1. Que l'Ajuntament de Sant Celoni sol·liciti formalment un requeriment previ a la Generalitat de Catalunya, Departament d'Educació, per a la planificació, priorització en l'execució de la construcció de l'edifici de l'ESO. En aquest requeriment i que aquest requeriment es sol·liciti en el termini màxim d'un mes des de l'aprovació d'aquesta moció. 2. Que l'Ajuntament de Sant Celoni és plenament conscient que la construcció d'aquest edifici recau sobre la Generalitat de Catalunya, però davant de la necessitat imperiosa de l'Institut Escola Pallarola i per la dignitat de tots els alumnes i docents afectats, creiem que és urgent avançar la construcció del nou edifici sense més demora en el temps. Per tal d'agilitzar aquest procediment de planificació i execució de l'obra del nou edifici de l'ESO, l'Ajuntament de Sant Celoni avançarà la quantia econòmica del procediment esmenat, amb el compromís de la devolució d'aquesta quantia per part de la Generalitat de Catalunya a l'Ajuntament de Sant Celoni. I tercer, lliurar la present moció i els seus acords al Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya. Doncs és això simplement. Moltíssimes gràcies a tots.